Esta és la primera reunió que se produeix en l'àmbit partidari en els darrers 2 mesos des que s'inicia la pandèmia, perquè ara no és un moment de partidisme, és un moment sobretot d'unitat de les forces polítiques, sindicals, socials. Des de la perspectiva del Partit Socialista, el que s'ha plantejat avui és precisament això, que la voluntat fonamental d'aquest partit que està implantat en tota Espanya i que en aquests moments té responsabilitats importants de govern és posar-se a disposició del conjunt de la societat, no des d'una visió electoralista ni d'una visió partidista. Crec que això és el que hem de fer tots els partits en aquests moments. I en aquest context també hi ha que dir que la defensa de la democràcia és fonamental, la defensa del pluralisme és fonamental, el paper de l'oposició, del govern, tot això és una dialèctica positiva. Ara bé, és fonamental que en democràcia també se sàpiga combinar el que és l'exercici dels drets i les llibertats amb la seguretat sanitària. I això és una qüestió que hi ha que posar clarament en referència. No podem posar en perill la salut dels ciutadans i hem de manifestar-nos i hem de fer tots els tipus d'activitats tenint en compte aquesta realitat. D'altra banda, el que he plantejat jo és el que és fonamental, que els joves tinguin esperança. Ara estem manejant-nos en una qüestió que va entre l'esperança i la prudència. I els joves tenen que tindre un horitzó de futur i, per tant, necessitem també que ells siguin una part fonamental d'aquest moment. Igual com aquesta aliança intergeneracional, perquè no és possible que puguen aparèixer brots d'una certa actuació contra els majors. Aquestes són qüestions que crec que són fonamentals. També des de la perspectiva del finançament, el que he plantejat clarament és la corresponsabilitat fiscal. És un element clau per tal que quan se porta a cap el repartiment dels 16.000 milions d'euros se tingui en compte també l'esforç fiscal que fa cada un i també les diferències de la renda per càpita. Tot això, en qualsevol cas, en un espai de cooperació federal. El que s'ha aconseguit en aquest temps és que hi hagi coparticipació i volem avançar en la coparticipació entre el govern d'Espanya, les comunitats autònomes i també després en el que significa el teixit municipal, que és fonamental i que ha de tindre els recursos necessaris per fer front des de la proximitat a l'herència de la pandèmia.